el projecte que al principi nosaltres vam acollir davant la proposta de la Boli, aquest projecte de creació, ens vam pensar que entrava perfectament en l'àmbit, en el territori, i és simplement una sensació com és una cosa que ja teníem nosaltres també en solta, que és la inauguració d'una col·lecció de poesia, no la que tenim ja, que és aquesta, sinó una altra, que seria com una germana, que seria entre artistes i poetes. Per tant, en certa manera, ens estaríem acostant a una cosa que hi ha una tradició en aquest país molt important, que és el llibre d'artistes, Foix, Miró, Brossa, Tàpies, havien treballat molt això, en aquests terrenys. El que passa que també és cert que aquests artistes, aquests escriptors, aquests poetes, bé, en el moment que ho van fer, en el moment que ho van portar a terme, que van fer un producte realment, jo diria, intern, no? Estem parlant de llibres d'artistes, dit així, poc assequibles pel gran públic. Bé, llavors, però en tot cas sí que el que és cert és que nosaltres partim d'aquesta idea interessant, d'aquest combinat, aquest binomi, diguem-ne, de poetes, o sigui, de poetes que poden publicar el seu llibre, no? O els seus llibres en combinació o en diàleg amb un artista, aquesta idea sempre m'ha semblat molt interessant i ara tenim una mica les ganes com de portar-ho endavant i llavors clar, aquí diguem aquesta obertura de mans o aquesta estesa de mà per part del Boli ens anava de nassos perquè, doncs, clar, potser és el moment de presentar això aquí, no? I de fer-ho extensiu, no? Una mica d'aquesta idea. Per tant, nosaltres ara, amb la meva germana Marta, hem iniciat una nova etapa de l'editorial Llibres del Segle, com el pare dels anys 90 va començar a tirar endavant i ara el nostre jubilat i bé, això perquè continuï endavant i tal, ella és jove, el Marc és jove, hem agafat i certament hem iniciat una nova etapa, ja hem començat a publicar, tenim una col·lecció de poesia que són aquests llibres de la poesia són una de les coses que hem començat a emprendre amb més força. Són aquests llibres que tenen la seva singularitat, no? Ja veieu que aquí ja una mica hi ha la idea de buscar una mica la cosa objecte, no? Són llibres, diguem-ne, que tenen un preu absolutament normal, com tants altres, però sí que hi ha un tracte com especial una mica en l'objecte, no? La poesia se'n publica poca i en tot cas la idea era això, ja que se'n fa poca, ja que es ven poc, el que vulgueu, doncs com a mínim tractem-ho bé, tractem-ho un cert, o posem-hi un aire una mica artístic, no? Tractem-ho bé el producte, no? Bé, això tenim aquesta col·lecció que ens diem sèrie Polí, i llavors, com us deia, hi ha aquest projecte de creació com mica especial en el sentit que, com us deia, el poeta, en aquest cas, que aquí apareix sol en el seu llibre, aquest projecte seria una col·lecció nova, que no sé per què s'enlaça aquesta, que seria fer una col·lecció que aniria sempre a dues bandes, en aquest sentit d'obertura de diàleg, d'un artista sempre i d'un poeta. Amb una particularitat que diríem seria una cosa que tindria un nom, que en principi seria l'ull de l'esparver, que és aquesta cosa, diguem, de l'esparver, no? Que és cau, diguem-ne, que vola per sobre, que tenia per damunt, no? Això diríem que és metafòric, tampoc és que ara estigui decidit absolutament el nom, però en tot cas seria aquesta idea. I llavors, aquí la idea seria que en aquests llibres, el poeta hem presenta els seus llibres, en cada cas, l'artista, en certa manera, s'ocuparia del disseny, que seria el combinat del diàleg entre aquest artista i aquest poeta, seria el que farien el producte final. Jo crec que té un sentiment que cada llibre seria, dintre una col·lecció, dintre un òrbita, diguem-ne,
general, no? Però hi hauria una particularitat que cada cop, doncs, cada llibre seria diferent perquè cada artista donaria el seu to al llibre en quant a disseny i, evidentment, doncs, cada poeta, en aquest cas, donaria el seu la seva obra com a tal. Ja teníem un projecte en dansa i ara només avui, per fer una idea de com podria anar el tema, doncs no sé, penso un projecte que tenim ja encaminat, que està començant a funcionar, que seria un llibre, per exemple, d'una noia, una poetessa, que es diu Marina Orozco, i que llavors aquesta noia té un llibre molt interessant sobre, només basat sobre el que és la xemeneia de Reixant. Em sembla una cosa absolutament fantàstica, aquest llibre. Jo el tinc a les mans, ara no el puc ensenyar i escoltir poemes d'aquest llibre, però en tot cas és un projecte. Un altre seria, doncs, això, combinats d'artistes, diguem-ne, en poetes. Un altre seria, doncs, el Vicent del Talló, que té una cosa molt interessant també, l'última que ha fet. Llavors, en aquest cas, aquest binomi seria, doncs, el Tom Carr, que faria el disseny de... En fi, el Pere Jaume, altra gent que serien aquests combinats de poetes artistes que s'anirien apareixent i que anirien buscant. O sigui, llavors aquí també hi ha una idea que com a editorial faríem, i em sembla que això també ens donaria o té, donaria el projecte aquest creatiu o de creació que estaria bé, com que encara tinc així plantejat, és que serien sempre edicions bilingües, català i anglès. En aquest sentit, doncs, també faríem aquesta cosa de portar-ho a fora, no? I no veure res més, simplement dir que aquest projecte tampoc no és que hagin de ser sempre poetes i artistes, també dintre la col·lecció hi podria haver, perquè en tot cas això, a mesura que ens documenti que creixi, si n'hi ha veient, llibres dintre la col·lecció mateix, fins i tot, d'artistes amb crítics d'art, en el qual hi ha una exposició, diguem-ne, d'obra plàstica, fotografia, el que sigui, amb escrits d'algun crític o el que sigui,